Veig. Què veus? Una coseta. I quina coseta és? Comença per la U. Es mou? Sí. És gran? El miracle de veure-hi. Milions de persones en els països pobres perden la vista per falta de recursos, d'assistència, però poden recuperar-la. És a l'ull? Sí! La Fundació Ulls del Món n'ha tornat la visió a milers i et demana que obris els ulls per guanyar la batalla a la ceguesa evitable. Què veus? Ulls del Món.